Estaria bé que deixàrem de ser els últims per al govern d'Espanya i ens tractar en igualtat de condicions a la resta d'espanyols. Però vaja, es veu que esta volta també venen allí a Alboraia, no? Al restaurant Ferraura, estupenda elecció, que els de la Ferraura tanquen la porta i que no se'n vagin sense de pagar, que nosaltres tenim experiència de lo que tarden en pagar les factures aquestes persones. Més coses.